El que avui estem presentant és segurament l'estudi més exhaustiu, el millor, el més complet sobre emprenedoria que es fa i que s'ha fet mai, per tant que sàpiguen vostès, i agrair al senyor Genescà la seva presència aquí per si vostès també tenen algun dubte molt tècnic i molt concret, però en tot cas que hi hem posat molta ciència perquè no es poden fer polítiques de futur sense tenir tota aquesta informació rigorosa. I per tant, algunes coses que els hi hem de dir és que les dades d'aquest estudi són satisfactòries i per tant, especialment per les persones que estem vinculades a la presa de decisions polítiques de suport a les persones emprenedores, per nosaltres és molt important conèixer aquestes dades. Per tant, el gran titular d'avui seria que hi ha un augment molt important d'aquesta taxa d'activitat emprenedora, el TAE, que se'n diu, i per tant a Catalunya ja s'enfila el 8,03% i a la demarcació de Barcelona el 8,45%. Per tant, entenem que Barcelona és una capital molt potent, però ens agrada també veure com el múscul del territori també es visualitza en aquestes dades. També en la percepció que hi ha sobre les oportunitats, les bones oportunitats per emprendre, que mentre que a Catalunya aquest valor se situa al 37%, a l'àrea de Barcelona se situa al 39%. I per tant, quedem més a prop de la mitjana de la Unió Europea, que és al voltant del 44%. També, i els darrers anys sempre hi hem posat una mirada especial, el que és aquesta tassa d'emprenedoria femenina. I per tant, important que també tinguem la mirada posada aquí i veiem que creix de forma significativa, situant-se a la demarcació de Barcelona al 7,4%, superant la mitjana de països basats en la innovació, que és del 7,1%. Per tant, s'està fent bé les feines i també el sector femení en el món d'emprenedoria, que sempre havíem tingut doncs, la sensació que no acabàvem d'arrencar, veiem com mica en mica, no de manera ostentosa, però sí de manera constant, es va assentant una base d'emprenedoria femenina també molt important. El propi estudi apunta que el lideratge català de Barcelona també ajuda a crear un potent sistema emprenedor en el territori i, per tant, possibilita la creació d'empreses start-ups i l'atracció de talent i de centres de desenvolupament i innovació de grans multinacionals. Això és una bona dada de cara al futur, per tant que sàpiguen vostès que amb les dades d'avui el futur també apunta doncs, de manera optimista i per tant això també els hi volíem dir. Està clar que la ciutat de Barcelona actua com un pol tractor i que la capital, Catalunya, s'ha consolidat com el primer hub de negocis digitals del sud d'Europa, la tercera ciutat europea preferida pels emprenedors per crear les seves noves empreses i la quarta ciutat europea on més s'inverteix en startups i la cinquena en nombre de startups. Per tant, tota aquesta música que vostès veuen comença a sonar molt bé i de cara al futur ens planteja un futur optimista si seguim en la mateixa direcció. Però en aquestes dades volem posar-hi el punt de la Diputació de Barcelona, atès que l'acció dels 102 centres locals de serveis a les empreses que tenim disseminats pel territori a través del suport que es dona des de la Diputació als ajuntaments escampats, disseminats per tot el territori. Per tant, aquests 102, perquè m'entengui la gent de Barcelona, Barcelones actives que tenim escampats a la nostra demarcació, ajuden a fer una feina cabdal per assessorar a 34.000 empreses a l'any i 64.000 emprenedors a l'any. Per tant, ajudem a crear 3.000 iniciatives empresarials l'any passat i que van generar un total de 4.200 nous llocs de treball. Ho dic per posar en valor tota aquella feina de tota aquella gent que de manera discreta però constant al llarg de l'any al territori que no tenen l'oportunitat, com tenim avui, doncs, d'expressar-ho, jo vull posar en valor tota la feina que fan els ajuntaments i sobretot els serveis d'assessorament empresarial que tenim escampats al territori. O sigui, recordo, més de 100 punts escampats pel territori. Però l'estudi també demostra que calen coses a millorar i, per tant, milloren, però encara han de millorar més, i jo els hi resumiria perquè el secretari ja ho farà més concretament, la imatge social de l'emprenedoria, aquí tenim molta feina a fer. Si a Catalunya la imatge social, l'estatus que
que atorga l'estatus, la millora de l'estatus social econòmic es valora en un 47%, la demarcació de Barcelona és al voltant del 40%. Per tant, a l'àrea de Barcelona tenim molta feina a fer per millorar aquesta imatge social de l'emprenedoria. Dir-los que abans de la crisi aquesta dada era del 60%, per tant hem baixat molt. En aquesta crisi ha provocat que aquesta imatge, aquesta sensació que l'emprenedoria t'atorga un estatus social i econòmic, doncs s'ha baixat molt i per tant aquí ja és on hem de començar a treballar polítiques de futur. El segon indicador que hem de millorar, ha millorat, però hem de millorar encara més, és el creixement i la dimensió de les noves empreses que es creen. Els emprenedors, quan els pregunten d'aquí 5 anys quants creuen que tindran algun emprenedor, hem crescut un 4,5%, però el diferencial amb altres països doncs encara ens queda molt per sota. Per tant, aquí hem d'insistir en això i per tant hi ha de fer molta feina. I els emprenedors que al cap de 5 anys creuen que tindran més de 5 llocs de treball també incrementa, però no incrementa tant com també en altres països europeus. Per tant, aquí també tenim feina a fer. I el tercer indicador que creiem nosaltres que hem de millorar és l'orientació internacional d'aquestes empreses, en el sentit doncs, que la internacionalització que en altres països d'Europa doncs, està més consolidada, aquí encara hem de millorar. Nosaltres ja estem fent alguns dispositius, algunes eines. Fixin-se que la setmana passada, juntament amb PIMEC, vàrem presentar els resultats del programa Accelera el Creixement, amb el que hem ajudat a créixer a 300 pimes amb alt potencial de creixement, i ja hem pogut avaluar les primeres 100 empreses que han passat pel programa i les dades són importants perquè els hi vull explicar perquè segurament en l'àmbit de l'emprenedoria tenim camp per recórrer, però tenim eines que ja ens indiquen que les podem solucionar, aquestes millores que requereix aquests indicadors que abans els hi explicava. I en aquest programa, en aquestes 100 empreses que ja han passat pel nostre programa i que hem pogut avaluar, hem assolit un creixement mitjà de plantilla del 20% amb aquestes 100 empreses ja i de la facturació del 21%. Per tant, el que volem dir és que d'eines i de possibilitats de millorar ja hi són, el que hem de fer és posar-nos-hi. També dels beneficis abans d'impostos en els quals hem aconseguit un espectacular creixement de més d'un 100%. Res de tot això seria possible si no tinguéssim, evidentment, la col·laboració, en aquest cas, de la Diputació de Barcelona i de la Universitat de Barcelona per fer aquest estudi. Però també, i és molt important, perquè existeix una xarxa d'administracions, una xarxa de llocs on recórrer que permeten que conjuntament amb el govern de Catalunya arribi aquest foment de l'emprenedoria, que no és res més que el foment de la llibertat, també ho voldria dir-ho. Emprendre és la base de la llibertat. És la base de la llibertat, no solament econòmica, sinó també de la llibertat personal, de ser capaç de tirar coses endavant, d'equivocar-se o no, o d'en sortir-se'n o no. Això és molt important. Doncs aquesta xarxa és fonamental i és una xarxa que, com veuran vostès, es mou molt més enllà, i per això les dades són les que són, molt més enllà del que seria, doncs, i el vicepresident ha fet, lògicament, doncs esment molt especialment, com toca, de la demarcació de Barcelona i molt especialment també de la seva àrea metropolitana. Per això va molt més enllà del Consell Comarcal de la comarca més petita a la Diputació més gran de Catalunya. Això és una xarxa. I és una xarxa que també voldria dir, perquè a vegades un, quan es mou per determinats àmbits d'administracions que no són com aquesta, quan es parla del nivell de coordinació de les administracions, no sé si han fixat vostès, hi ha una certa tendència a fer des de la més gran a la més petita. I hi ha una certa tendència a fer així. Això no va així. Les administracions competencialment van així. I, per tant, això també és una mostra de que les administracions fan xarxa així, de la més gran a la més petita.